perquè Badalona ha viscut un cap de setmana ple d'activitats esportives commemorant aquest Dia Internacional contra la Violència vers les Dones. Albert Guerra, molt bona nit. Què tal, Montse? Bona nit. Hem vist surf, hem vist defensa personal, hem vist ioga. Quantes activitats? Faltava pilates, t'he de dir, per això. Jo soc molt fan de pilates, però bé, com bé dius, Montse, moltes activitats les que es van dur a terme, en aquest cas, a l'Espai Mar del Club Natació Badalona. Aquí ho estem veient, amb el ioga, precisament, una jornada en col·laboració amb l'Associació de Dona i Cultura de Badalona. I vam veure, com hem dit, el ioga, càrrec de la mateixa Mireia Canalda, també classes de defensa personal, on les assistents van aprendre diversos moviments d'autodefensa, és una eina molt interessant, també un entrenament de surf funcional i, per acabar, una xerrada que va fer la mateixa Mireia Canalda per animar a totes les dones presents a empoderar-se. El que va quedar, Montse, el que va quedar ben clar, és que queda encara molta feina per fer i que ja és hora que la dona pugui viure la vida i fer-ho des de la tranquil·litat de no haver de patir cap tipus de violència. Crec que avui era molt important que moltes dones ens agrupéssim, ens ajuntéssim i creéssim aquest espai màgic d'energia que sigui sanadora per tots, no? Però sobretot de recolzament. Empoderar les dones, no? Perquè estem aquí, és urgent viure, molt urgent viure, però viure tal com ens mereixem cadascuna. Cuidar-nos, de fer xarxa entre nosaltres, de recolzar-nos, de donar-nos aquest afecte que també necessitem les dones. Com estem parlant de violències, doncs tot el que tingui a veure amb la seva protecció, amb guanyar i seguretat, no? I benestar també físic, emocional.